centrats ja plenament en el rictus de la comunió. Estem acostant-nos a la recta final d'esta celebració eucarística, d'esta missa de campanya especialíssima. I serà el moment en què, al llarg de tot el camp, 50 sacerdots de la diòcesi d'Oriola Alacant s'encarregaran de repartir la comunió per les grades plenes de gent, de fidels, i també, com no, per les cadires que s'han hagut d'afegir a la mateixa herba del Rico Pérez per tal de poder admetre els nombrosíssims fidels que han vingut fins ací. Ahí veuen vostès Victòria Oliver, amb eixe hàbit especial, amb eixes destacades, creus de Malta, que destaquen la celebració d'avui sobre altres tipus de celebracions eucarístiques del dia important consagrat a esta Verge del Remei que estem tenint a Alacant, mentre ja van repartir-se entre la marea de fidels que estan al camp de futbol els 50 sacerdots acompanyats per 50 voluntaris anomenats umbelaris. Uns joves que porten unes sombrilles amb els colors blau i blanc de la ciutat d'Alacant i amb unes efígies representatives de la Santa Faç i de la mateixa Verge del Remei, que serviran per identificar als fidels quins són els llocs on poden rebre en el dia d'avui la Santa Comunió. Alfons, que una ceremonia de esta envergadura tiene que tener su significación eucarística. Yo lo digo, es uno de los momentos más hermosos, ¿no? Que esta cita se comparte por miles y miles de asistentes a una misa, porque realmente es una misa que trascienda este marco, esta masiva presencia de fieles alicantinos, teniendo ese reflejo fiel en la celebración eucarística. Els cors s'interpretaran al llarg d'este ritu de la comunió, mentre se realitza peces com l'Aleluia, el Senyor és el nostre rei, de Palazón, o el conegudíssim, que sentiran d'ací uns instants, l'Ave Maria de Schubert. I en esta fantàstica panoràmica aèria que Canal 9 els està oferint, poden comprovar com a través d'eixe corredor central van a repartir-se les sagrades formes i a poder donar la sagrada comunió a tots aquells que ho vulguin. Hem estat consultant abans amb les autoritats eclesiàstiques i ens garantíem que qualsevol fidel que volguera avui realitzar la Santa Comunió ho faria sense cap complicació. Les recordem precisament allò que havíem dit abans a l'inici d'esta transmissió. Avui a la diòcesi d'Alacant no hi ha misses a les 12 del migdia per indicació del bisbe Victòria Oliver, precisament per tal de poder reclamar a tots ells que puguen estar avui ací a l'estadi José Rico Pérez, però el fervor i l'interès per a la Verge del Remei va molt més enllà fins i tot de la diòcesi. Tenim notícies de cotxades d'autobusos que s'han organitzat de pobles o de ciutats com per exemple Dénia, que està molt més enllà dels límits estrictament eclesials que corresponen a la diòcesi d'Oriola Alacant. Ciertamente nos encontramos en una celebración que ya queda inscrita en esos anales de la vida de la ciudad, esos actos importantes que se suceden de fecha en fecha. Este año nos ha correspondido esta coronación pontificia de la imagen de nuestra patrona. I és que, ho he repetit, és històric. Només una vegada es corona la Mare de Déu. Altres ciutats germanes de la nostra comunitat valenciana, el mateix cap i casal, la ciutat de València, que té ja coronada la seva Verge dels Desemparats des de l'any 29, o com no, també la Verge del Lledó, la Mare de Déu del Lledó de Castelló, també coronada als anys 20. I ara li tocava a la Verge del Remei.
a la patrona de la ciutat. I els actes que han d'envoltar este dia d'avui, que han de realçar este dia d'avui, no solament s'acabaran amb esta visa de campanya que els estem oferint en directe a través de les càmeres de Canal 9, sinó que s'allargaran durant tota la vesprada del dia d'avui per tal de conjuminar, de compartir la festa religiosa que estem comprovant ara mateix en directe amb una altra que es produirà no massa lluny d'ací, a l'hipòdrom mateix, on fins a les 7 de la vesprada la gent podrà